Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. ArmagedonTours.com. Espectacular concert de la soprano Sara Blanc i la mezzosoprano Anna Brull al Teatre Auditori Felip Pedrell de Tortosa. Les dues cantants líriques van fer vibrar el públic amb una gala on es va poder gaudir d'un repertori molt variat amb àries i duets d'òpera, cançó italiana i també tocs catalans. En acabar el concert, Blanc i Brull es van mostrar molt contentes i emocionades amb el resultat. Molta il·lusió. Brutal. No, ha sigut molt especial, molt emotiu per les dues, almenys per poder cantar juntes, ha sigut molt emotiu, i després doncs, per tota la gent que estava a la sala, que bueno, l'emoció de tenir tot aquest públic que a més ho ha gaudit tant i veure com s'aixecaven de les cadires sense pensar-ho, doncs ha sigut molt emotiu. Part del repertori va comptar amb l'acompanyament del cor Tiricae, una experiència que van valorar molt positivament. Strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her body and the beauty overthrew you. She tied you to a kitchen chair, she brought your thong, she cut your hair, and from your lips she drew the molt bé, perquè crec que s'ha vist que s'ho passaven molt bé i llavors esta energia és recíproca. Si tu veus que t'arriba alguna cosa, a pesar de les mascaretes, veies com se'n rien i com s'ho passaven bé. De fet, han estat tot el concert, no han anat als camerinos, estaven escoltant-nos des de detrás. I quan un músic t'escolta i mentre està tocant, això vol dir que també s'ho està passant bé. Exacte. Sí. I a més ha sigut molt especial això de poder ser tots d'aquí, no? Que és tot l'equip ebrenc, que diem, i ha sigut molt maco sí. I molt especial. No és la primera vegada que Blanc, nascuda d'Armós, i Brull, nascuda a l'Ampolla, compartien escenari. Vam cantar ja... La primera vegada que vam cantar juntes, fa molts anys, no sé si te'n recordes, vam fer unes masterclasses i al fi, de les masterclasses vam cantar juntes i ens vam conèixer allí. Sí. I després va ser ja 7 o 8 anys més tard, quan vam cantar professionalment, sí, professionalment per primera vegada, que va ser les nits de la Baranova a Tivissa, i allí va ser la primera vegada, i fins ara, l'última, i aquí hem tingut doncs, l'ocasió de tornar-nos a reunir una altra vegada. La gala lírica s'emmarca en la commemoració de l'any Pedrell i també del Dia Internacional de les Dones a Tortosa. Brull i Blanc expliquen que en el seu sector, com encara en la majoria, les principals dificultats es troben quan arriba la maternitat. Però que les crítiques que hi ha són unes crítiques que es podrien fer a nivell general, no com a cantant, sinó ja com a dona en general. Exacte. Com, per exemple, podríem parlar de la maternitat. Exacte. Una cantant solista és molt difícil, perquè moltes vegades, bueno, ets freelance, Sí, per exemple, estos temes estan allà, i no, bueno, però és per a un cantant o per a qualsevol altra dona, són temes així. S'ha donat el cas que el company és nostre, és alguna embarassada i tot això, doncs l'han fet fora d'una producció perquè estava embarassada, sí. No? I ella no tenia cap problema per cantar, llavors bueno, s'ha recorregut això als tribunals, sí. Va guanyar el cas... És veritat, sí. Però bueno, són coses que encara avui en dia, pel fet d'estar embarassada, un dius, bueno, m'ho penso perquè no saps... Però jo crec que hem de ser nosaltres que ens hem de plantar i de dir si tenim clara una cosa que la volem fer, sí. Doncs lluitar per fer allò i lluitar perquè les conseqüències no hi siguin. Missatges d'empoderament de dues grans cantants ebrenques amb una gran trajectòria professional.